inflables, concurs de tió i xocolatada. Això és el que ens van preparar l'Ajuntament i la Unió de Botiguers per celebrar la volta a la plaça Joan Alsina i per donar un nou impuls al comerç de la zona de l'Estalvi. Ja s'havia parlat d'economia quan tot això estigués acabat, has tenir que fer alguna cosa com a mínim per marcar aquest punt d'inflexió de lo que és doncs, bueno, aquesta remodelació i aleshores que una mica la gent se'n torni a assabentar que la plaça està oberta, que hi ha millor accessibilitat i que bueno, alguna millora s'ha fet, no? I que aleshores doncs, la gent ho vingui a veure i sobretot que torni a confiar en el barri, que ha sigut un barri comercialment molt potent des de sempre i que aleshores doncs, les botigues volien d'alguna manera doncs, bueno, fer aquesta benvinguda. Malgrat això, les obres encara no han acabat, ja que queda per soterrar els contenidors. I les polèmiques que les reformes han provocat encara es mantenen vives amb algunes queixes de comerciants i veïns. Diguem-ne que no tenim les places d'aparcament que teníem, diguem-ne que no tenim l'accessibilitat que teníem i diguem que, doncs, que de res que nosaltres no hem intervingut en res, tot se'ns ha vingut imposat des de fora. Pel matí va ser el torn del càsting per trobar el tió que serà la nova imatge de la campanya de Nadal. L'objectiu de la idea és, a més d'unir-se a la causa de la jornada, donar un nou impuls a la tradició catalana del tió davant el Pare Noel. Els divertits inflables van rebre nens i nenes durant tot el dia, especialment a la tarda, i és que després de botar i jugar, els esperava una bona xocolatada aportada per la Unió de Botiguers.